L'introspeccionisme fa referència al coneixement que el subjecte té dels seus propis estats mentals i va ser utilitzat al laboratori de Wundt per primer cop. D'aquesta corrent destacaríem l'article que parla sobre un deixeble de Wundt, Kulpe, que ideà el terme fixació mental. Aquest terme el podem entendre mitjançant un exemple. Si estem 5 hores llegint, al final no ens enterarem del que estem llegint, encara que ho seguirem fent ja que ens haurem fixat en aquesta tasca. Són corrents consecutives. La que destacaríem avui en dia és el neoconductisme, perquè té en compte la persona i introdueix el terme de motivació dins dels processos d'aprenentatge. Destaquem l'article L'evolució del conductisme, que fa una revisió profunda de la història del conductisme i el posterior sorgiment del neoconductisme. El processament de la informació és una corrent que es basa en la metàfora de l'ordinador, és a dir, que el pensament funciona agafant els estímuls sensorials i els codifica perquè arriben a la memòria a curt termini i a la memòria a llarg termini. Ressaltem aquest experiment en el que es demostra que no tots els estímuls sensorials són atesos. In this experiment, a subject comes up to a counter and a first experimenter hands them a consent form. As soon as they finish signing the consent form, they hand it back to the first experimenter, who then takes the consent form, ducks down behind the counter to put it away, and a different experimenter then stands up and hands the subject a packet of information and sends them into a hallway where we ask them questions about it. And incredibly, in 75% of cases, the subjects don't notice a thing. La metacognició es conèixer com coneixes i és molt important en els processos d'aprenentatge, l'atenció i la memòria. Els xiquets necessiten saber com coneixen per poder extrapolar els coneixements que adquireixen a l'escola a les altres àrees de la seva vida. Si vemos a Juan como el entrenador de Wendy, sabemos que Juan conoce y puede implementar estrategias para que Wendy se desarrolle de manera integral y pueda jugar. Wendy conoce las reglas del juego por Juan, porque él es el experto. Por lo tanto, está consciente en aspectos que Wendy aún no. Pero, ¿qué pasaría si tiene que prepararse para un partido sin ayuda de su entrenador? Podría ser caótico, porque está acostumbrada a la confianza, motivación y estrategias que Juan le transmite. En la cancha, en la escuela y en la vida podrá resolver problemas y situaciones eficientemente si sabe cómo enfrentarse a ellas, cómo resolverlas y ser consciente de cómo lo logró. Para que Wendy pueda enfrentarse a los desafíos y pueda autoevaluar sus capacidades, tiene que ser también su propio entrenador. La metacognición es también la capacidad de modificar el aprendizaje para adaptarlo a los cambios. Así como Wendy, los demás alumnos piensan diferente, y así también existen estrategias para cada uno. Solo formulándolas y aplicándolas, el alumno puede ser capaz de encontrar la que mejor le funcione. Esto también es parte de la metacognición. La teoria de la ment fa referència a la capacitat cognitiva d'entendre els altres com a agents amb intencions, és a dir, com un sistema cognitiu aconsegueix conèixer els continguts d'un altre. És important conèixer el següent experiment. ¿Quién es esta? Sally. ¿Sally? Mira, va a meter la piedra en la cesta. ¿Estás lista? La tapamos. Muy bien. Y ahora Sally se va al jardín a jugar. ¿Cómo haces tú? Muy bien, se marcha. Se ha ido a jugar fuera. Y mientras está jugando, la traviesa Ann viene y saca la piedra fuera de la cesta. Mientras Sally está fuera, la tramposa Ann va a esconder la piedra de Sally. Sigamos. Entonces Ann viene aquí. ¿Sabes lo que pasa? ¿A dónde se fue Sally? Se fue a jugar fuera. Aquí viene, ha vuelto. Y va a buscar su piedra favorita. ¿Dónde va a buscar ahora Sally su piedra? Creo que la busca aquí. ¿Crees que Sally va a mirar ahí? ¿Por qué crees que va a mirar ahí? Para que la encuentre. Ahí es donde estaba. Observem que la xiqueta de 3 anys no ha desenvolupat encara la teoria de la ment i per tant no pot saber que la nina no trobarà la pedra perquè l'han canviat de lloc quan ella no hi era. L'enfocament que més destaquem és el connectivisme, el qual defensa l'ús de les noves tecnologies que ja comencen a trobar-se presents a l'aula i que pensem que en un futur seran primordials. A més, es basa en que les connexions que es permeten aprendre
són més importants que el coneixement que ja posseïm. Aleshores, l'article que destaquem afirma que les noves tecnologies poden tenir un paper molt important en l'aprenentatge actual a les aules, ja que faciliten i dinamitzen l'aprenentatge. I fins aquí les notícies d'avui. Que passin un bon dia.